entra una xicona que no parlava bé perquè en aquell temps no feia logopèdia en recuperació del llenguatge i no passava res, i entra a la tenda de porcs i diu buena, diu, ¿tienen papatillas? I l'altra diu, Puma, diu, venga, chichigarrito. Jo us recomano que, encara que no dormegeu, diu, tu metes memòria, diu, no, jo sempre vaig entre papers i coses apuntant-lo, i si no s'oblida. Mira, és un xicotet d'homenatge a Eugenio, que era per a mi únic. Eugenio tenia 60.000 fitxes d'anècdotes, d'acudits, replegats, classificats. Era la seva manera de contar. Ell cantava, ell ajudava, acompanyava la seva dona tocant la guitarra, però un dia la seva dona estava malalta i aleshores l'amo del club on cantava, que l'artista era la dona, li va dir, che, pues conta 4 acudits com els contes quan els contes en les festes. I va ser el primer dia que ell va contar en públic amb el seu estil peculiar. Per tant, este fica els esquelets d'Eugenio, perquè el vaig sentir a d'ell i més o menys és així. Van 2 esquelets remant per el riu, 2 esquelets. I un li diu a l'altre, che, alguns no se poden contar en valencià perquè si no es perden el punt. Diu, ¿has traído los víveres? I diu, querrás decir los muerteres. Diu, ay, que me digo de risa. No és com aquell esquelet, aquell que va en moto, ara al costat de la valla del cementeri, bum, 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 va, i uno diu, espera, que m'ha oblidat el carnet d'identitat, i anar per la làpida. I abans he contat un xiste que sabeu que l'altre xiste que l'he contat mal, n'hi ha que reconèixer, ho he contat mal. Se m'ha creuat un en un altre, com és en directe, i sé del tratge clar. El del tratge clar és que no el conte, però si m'ha creuat ell, clar, no podia dir que m'equivocava, que això ara sí que pots dir-ho. Diu, pare, vull un tratge clar, vull un tratge clar. Diu, una merda més clar, i això és el primer que no el conte normalment. El que conte ara és este. Pare, a l'escola diuen que soc un reservor, diu, una merda per ell, diu, i per mi? Se m'ha creuat un o l'altre i dius, és que tot l'escatològic sempre va igual. Este és res, matrimoni. Follardo, diu, ay Gerardo, ¿qué estaría pensando? Diu, això els rius a partir dels 43. 43 i en parella estable. Diu, tu què practiques en el teu home? Dic, jo, l'amor frutal. Diu, frutal? Voldràs dir brutal? Diu, no, frutal, Déu va sapera. La gent jove també riu. Vale. Le podeu contar. Brutal. Quina edat té la mare? Bé. És a partir d'una edat, jo ja no vaig a dir. Això diuen que estava fent un parapente proper d'un poble italià, el parapentista anava volant, se li va estropear no sé què, va caure, amb tan bona fortuna que d'enganxar un arbre enmig d'un hort d'un convent. Pim, pim, pam, pim, pim, pum. Alguns ja sabeu, però és així. Se queda pensant en les castanyes a l'aire. I una monja novícia, que són les que encara es decideixen per el senyor o per l'altre senyor, de Xina, i diu, madre, un ángelo. Diu, ebola. Diu, tu ebola i una trompetola. Quan conte este és de militars, no? Quan la mili era obligatòria, un sargento o un capità, anava un soldat que estava nerviós i toca la porta. Pam. ¿Da usted su permiso? Diu, fuera, soldado, exprésese bien, concéntrese. Permiso. ¿Da usted su permiso? Fuera. ¿Da usted su permiso? A la que fa set. ¿Da usted su permiso? Diu, muy bien, adrento. El que té boca s'equivoca. Este no està, però també el conté. Un soldat no veu un capità general, que crec que té moltes estrelles, passa y el capitán general dice, soldado, que no me ha visto, ¿cómo es que no saluda? Ay, que no ha visto las estrellas. Digo, ay, perdone, hola cielo.
Això és la primera nit de Nadal, el novio que va a la novia, i en això que la mare de la futura sogra va Vicentín, menja arròs, carinyo, menja arròs. L'abuela, Vicentín, menja arròs. L'altra, menja arròs, no. I el sogre diu, che Vicentín, menja arròs i deixa les gambes. El Vicentín ja tenia tot pegut. Entra un jutjat i diu, jo veig una partida de naixement. Diu, però vostè està empadronat. Diu, és el meu caràcter. Amparito, l'ou està roïnt, calla i menja. Diu, les aletes i el pico també. Això passa poquetes vegades. Diu, i el balneari del Real Canàries és bo. Diu que si és bo l'ha agarrat allí.